Hola, bon dia. Soc el Guillem Subirach, soc tècnic de l'Observatori de Finances Ètiques de FETS i avui estem aquí en l'oficina de FIARE perquè tant des de FETS com des de la Fundació Finances Ètiques del grup Banca Ètica hem impulsat un projecte d'aprenentatge i servei amb la Universitat de Barcelona. I és que des de FETS, com el conjunt de l'ecosistema de les finances ètiques, un dels objectius principals és explicar què són les finances ètiques, fer conscienciació, fer difusió i sensibilització de la importància d'un ús crític dels diners, i ho fem tant en tot tipus d'espais, però en espais d'educació formal i no formal, i avui ens centrarem en un dels espais d'educació formal que prioritzem, com és la universitat. En aquest cas, hem impulsat un projecte a la Universitat de Barcelona en el grau de Ciències Ambientals, a l'assignatura de Desenvolupament Sostenible, que imparteix la Mireia Esparza i la Maria Margrassa. El projecte, avui hem convidat a l'Àlex i a la Maria. Moltes gràcies per ser aquí, Àlex i Maria, amb l'objectiu que parlem d'aquest projecte, parlem de què heu fet amb aquest projecte, què heu analitzat i també que puguem conèixer una mica què n'heu obtingut i com ha funcionat el projecte d'aquest APS amb la universitat. Abans de res, el projecte s'anomena la creació d'un model d'avaluació d'impacte socioambiental del Fons de Barcelona de FIARE, i és que en realitat les finances ètiques van més enllà d'un ús ètic dels diners. Si és que una de les raons de ser de les entitats de finances ètiques és impulsar els projectes en favor d'una transformació social. Quan dic en favor de la transformació social, per les finances ètiques és molt important que aquests projectes tenir clar que serviran per tenir un impacte social i ambiental positiu. Entenc que el vostre projecte té molt a veure amb això i ara hi entrarem una mica més. Abans d'entrar-hi, dir que avui la Maria i l'Àlex esteu aquí, moltes gràcies per venir. Però no només vosaltres heu fet aquest projecte, sinó que també hi havia el Jordi Fàbregas, l'Adrián Lanuza i l'Albert Llobet, que també han ajudat a realitzar aquest projecte. Bon dia, ara sí. Bon dia. L'objectiu d'avui, us dic, és conèixer una mica el projecte que heu realitzat, conjuntament impulsat per FETS i per la Fundació Finances Ètiques, és conèixer, jo ja ho deia una mica, té molt a veure en analitzar l'impacte social i ambiental dels projectes que es financen des de les finances ètiques. Si ens podeu explicar una mica de què anava el projecte, què tenia a veure amb el que heu estudiat, perquè vosaltres esteu estudiant el grau de Ciències Ambientals de la Universitat de Barcelona, de què anava el projecte i què té a veure amb el que esteu estudiant. Nosaltres en el segon semestre del tercer any de Ciències Ambientals vam començar a cursar una assignatura que era Desenvolupament Sostenible i no era una assignatura amb un examen en concret, sinó que ens dividien en grups i cada grup tenia un treball en forma d'APS. Nosaltres, per sorteig, és a dir, no sabíem en quin grup anàvem a anar, vàrem decidir cadascun, vàrem triar aquest projecte i bàsicament es va basar en fer un formulari que fes una avaluació de l'impacte social i ambiental a les diferents entitats que tenien un crèdit amb FIARE. No, sí, bàsicament era això. Inicialment s'havia de fer aquest formulari, elaborar com... Des de FIARE ja tenia un qüestionari base, d'alguna manera, per avaluar aquestes cooperatives, aquestes entitats que els havien finançat amb el Fons de Barcelona. I nosaltres el que vam fer va ser, amb els nostres coneixements que teníem com des de la universitat, complementar o fer algunes petites modificacions en aquest qüestionari base. I després, un cop el teníem, anàvem a les diferents cooperatives, a 5 cooperatives en concret, i els hi fèiem personalment o via online aquest qüestionari i els hi fèiem aquesta avaluació. Perquè entenc que aquest qüestionari té una part social molt clara i després també té una part ambiental, així separat. Vosaltres, sobretot, entenc que des dels vostres coneixements dels graus de Ciències Ambientals heu aportat sobretot aquesta part crítica o anàlisi ambiental en el qüestionari, no? Sí. Em comentàveu un dia que havíeu fet una assignatura que era d'avaluació d'impacte, que entenc que aplicant aquests criteris d'avaluació d'impacte que havíeu vist us servia també per proposar indicadors, altres maneres d'analitzar aquest impacte social i ambiental que ja es fa molt i molt bé des de les finances ètiques, però des dels vostres coneixements també poder complementar. Entenc que és una mica... Sí, de fet, la carència més gran que hi havia en el qüestionari inicial era que la part ambiental i el que era l'Excel per valorar els criteris que s'acomplien i no,
era la carència més gran i és el que nosaltres vàrem millorar més, de fet. Perquè a part social tampoc no teníem tants coneixements, però sí que vàrem impulsar la part ambiental. I què creieu que... Llavors, vosaltres entenc que el que heu fet és agafar aquest formulari, aquest conjunt de criteris socials i ambientals, heu fet propostes de millora d'aquest qüestionari i quin recorregut que creieu que pot tenir la vostra proposta? És aplicable a altres entitats, a FIARE, a la Fundació Finances Ètiques? Creieu que això pot ser utilitzat? Ho heu pensat? Heu pogut pensar aquesta proposta? Qui la pot utilitzar? Des de com es pot utilitzar? Sí, nosaltres creiem que és un qüestionari molt general que pot ser aplicable a qualsevol entitat i que també el pot utilitzar qualsevol altra empresa, però sí que és vera que consideram que eren entitats molt diferents, és a dir, Mensacas era una entitat completament diferent de Sostre Cívic i a lo millor s'havia de fer una reconsideració de les puntuacions de cada criteri perquè també per limitacions, ja sigui de personal o econòmiques, cada entitat tenia una situació completament diferent. Perquè això no ho hem dit, vosaltres heu dit que us ha servit per aplicar aquest qüestionari 5 cooperatives de l'economia social i solidària de Barcelona, que ara has dit Mensacas, has dit Sostre Cívic... Cerveses Artesans... Les Cerveses Artesans del Poble Nou... Som Mobilitat, no? IT? I Som IT. Vale. I llavors, clar, són 5 cooperatives molt diferents, no? I necessitem fer un qüestionari que sigui adaptable a cada una d'elles. Nosaltres, al moment d'avaluar a les diferents cooperatives, això, clar, tenint en compte com que és com la base del qüestionari, doncs el que vam fer va ser adaptar una miqueta les ponderacions. Perquè, vam explicar una miqueta. Nosaltres, al qüestionari, el que hi havia era com una sèrie de fites i en base a aquestes fites doncs, hi havia com 5 criteris, 5, 4, 3 en funció de la pregunta o de la fita. Llavors, els hi donàvem una mena de puntuació, per dir una manera, en funció dels criteris que complia en base a aquesta fita. Llavors, per tal d'adaptar-nos com a la situació o al context de cadascuna de les cooperatives, com ha dit la Maria, que tenen situacions bastant diferents, doncs vam adaptar a l'hora d'avaluar-les quan els hi valia o quan els hi sumava cadascuna de les fites. Llavors, si crèiem que era evident que hi havia un criteri que no podien assolir per qualsevol motiu del context o la situació de la cooperativa, doncs els hi baixàvem una miqueta la ponderació a l'hora d'avaluar-les, perquè creiem que no era just o no és òptim avaluar aquella cooperativa en base a aquest criteri i no es mereix tenir una mala nota o una mala puntuació en aquell criteri quan realment no poden assolir-ho per la seva situació. Aleshores, entenc que també heu viscut en pròpia pell quan parlem de finances ètiques, que abans deia, les finances ètiques van molt més enllà del valor d'un ús ètic dels diners, una de les raons de ser les finances ètiques és impulsar projectes en favor de la transformació social que tinguin impacte social i ambiental positiu. No parlem de conceptes buits, sinó que en realitat parlem de conceptes que s'han d'aterrar, però és molt difícil, no? Que aquest impacte social ambiental positiu, com definir-lo, doncs això és el que heu fet vosaltres amb la complexitat que això implica, no? Perquè cada projecte és diferent, cada realitat és diferent, però que quan parlem d'impacte social i ambiental positiu no parlem per parlar, sinó que en realitat això ho traduïm en indicadors i que ens basem en aquests per poder decidir quins projectes es financen i quins no. Ara, anant a les finances ètiques, que en realitat és el que també deia, els projectes que fem tant des de la Fundació Finances Ètiques com des de FETS, com des del conjunt d'entitats de l'ecosistema de finances ètiques, fem projectes per explicar què és l'ecosistema de finances ètiques i explicar què ens mou. Vosaltres coneixíeu abans les finances ètiques? N'havíeu sentit a parlar? I si no, què n'heu après d'aquest projecte relacionat amb les finances ètiques? Jo crec que cap del grup havia sentit parlar de finances ètiques, ni de FIARE, ni del Fons de Barcelona. I
Per jo ha estat un projecte super enriquidor perquè realment m'ha mostrat una faceta, diguéssim, del món de que hi ha bancs que sí que són justos i que l'ús de diners se pot fer també amb una consciència social i ambiental i que no sempre s'ha de veure amb una mirada negativa. I per jo ha estat molt enriquidor. Per mi també penso que ens ha ajudat com a fomentar el pensament crític a l'hora de prendre la decisió de quin banc col·laborar o ni que sigui, tenir la informació i conèixer el món de les banques ètiques. I en general sí, perquè ens ha ajudat molt a primer a conèixer el concepte i després a partir de tenir present el que és, començar també a generar les nostres pròpies idees i canviar o modificar el nostre concepte del món de la banca. Sí, també ens ha obert molt els ulls perquè hi havia moltes coses de les banques que utilitza la majoria de la gent que no sabíem i quan ens vam adonar ens vam quedar flipant. Recordo, ara que dius això, una de les sessions que vam fer que parlàvem dels impactes negatius del sistema financer convencional, que normalment una de les dificultats que tenim des de les entitats de finances ètiques és explicar tots aquests impactes negatius del sistema financer convencional en un entorn perquè estem davant d'unes grans empreses, unes grans maquinàries de publicitat corporatives que ens expliquen que tot el que fan és bo. Llavors, me'n recordo que aquella sessió de no us cregueu tot el que ens diuen perquè el que anomenem greenwashing, que ens diuen que tot el que fan té un impacte ambiental positiu, que socialment estan sempre amb una consciència social molt clara. Llavors, no sé si ara en sou més conscients, perquè dèieu d'aquest greenwashing, aquest maquillatge, si això us ha servit per, ara quan escolteu un anunci a la ràdio, pensar, hosti, potser això que m'estan dient no és del tot així. No sé si va per aquí. Sí, totalment, totalment. I heu reflexionat llavors sobre, a nivell ambiental, centrant-me en el greenwashing, quins criteris, a nivell ambiental, quins criteris podríem aplicar per avaluar un projecte qualsevol projecte? Ho pregunto d'una altra manera. Quan a mitjans de comunicació sentim el banc tal, imagineu-vos qualsevol dels més grans, finança projectes a favor del canvi climàtic que són meravellosos. Heu interioritzat això, hosti, sí, però hi ha aquests indicadors que nosaltres hem pensat que això no ho fan, que heu interioritzat o que alguns indicadors a nivell ambiental que es puguin servir per analitzar projectes socials i ambientals. No sé si a nivell de medi ambient, quins indicadors vosaltres heu incorporat a nivell d'anàlisi climàtic. Si teniu algun que digueu, hosti, s'ha de tenir en compte X cosa, o no sé, com que no sóc expert en ciències ambientals. Sí, del mateix, per exemple, de com analitzar projectes ambientals, l'impacte ambiental de projectes que vagi més enllà dels grans missatges que fa el greenwashing. No sé si us ve al cap algun indicador, ara potser us atraco, però... No, era un indicador concret, potser hauria de mirar, hauria de tenir el formulari davant, però sí que a l'hora d'avaluar el que seria l'impacte ambiental, vam dividir el que serien els diferents indicadors en blocs d'eficiència energètica i també de la gestió i ús de l'aigua. Potser m'estic deixant una... residus. Vale, residus, això és. Llavors, en base d'aquests blocs, eren els que utilitzàvem per després desglosar d'alguna manera l'impacte de cadascuna de les cooperatives. Vale. I ara torno una mica, potser em faré pesat, però amb les finances ètiques impulsen projectes socialment positius. Vosaltres n'heu conegut 5. Abans me'n dèieu, els anomenàvem. Hi ha algun que us hagi sorprès especialment d'aquests 5, que em podríeu destacar algun que hagueu dit, hosti, no el coneixíem de res i coneguent-lo de prop, no sé, ens ha obert la perspectiva en algunes coses, el que sigui. A mi Mensacas va ser l'entitat que més me va sorprendre, però en general totes eren alternatives a coses que fem servir en el nostre dia a dia i que tenien una visió positiva tant socialment com ambientalment. Per exemple, en Mensacas vàrem veure que
tots aquests repartidors de Glovo, que sempre hi ha hagut crítiques de que tenen pocs drets laborals o que estan en condicions molt dolentes, pensa que serà una alternativa superbona per tots aquests treballadors que moltíssima gent desconeix. I m'ha pareixet una iniciativa molt bonica, però bueno, en general, totes. De fet, quan parlem de transformació social, en realitat és projectes que fomenten fer les coses d'una manera... Fer coses diferents i fer coses que ja fem, però d'una manera completament diferent. No? El que deies de Glovo, amb unes condicions laborals que cada dia estem veient que vulneren qualsevol dret de les persones treballadores, doncs en canvi pensar que s'han organitzat, no? En una cooperativa per fer el que és el repartiment fins a la porta de casa d'una manera sostenible, però amb unes condicions laborals que defineixen les pròpies treballadores. No? I aquests projectes com aquest els financen les finances ètiques. No mai finançaran un Glovo que va contra els drets laborals i va contra tot un conjunt de coses, en canvi sí que han finançat i han ajudat a impulsar Mensaques. No sé si n'hi ha algun altre que hagueu pogut, a part de Mensaques, Sostre Cívic, per exemple, està impulsant un model d'habitatge completament transformador pel que ens han acostumat, que sempre ens han acostumat a l'accés a l'habitatge des de la compra, des del lloguer, en un mercat de l'habitatge que ara està pels núvols i que està desorbitat. Doncs Sostre Cívic és un dels projectes finançats per finances ètiques que heu pogut analitzar, no? que aposta per un model d'habitatge cooperatiu en cessió d'ús, no? Que és, per això dic que és fer les coses que estem fent però d'una manera diferent i que sigui socialment transformador. El Sostre Cívic entenc que no el coneixíeu tampoc. No, tampoc ho coneixíem. I em va parèixer superinteressant fer l'entrevista amb ells perquè també a dia d'avui, com està el tema de l'habitatge, que la majoria de joves no hi podem accedir, em va aparèixer una alternativa molt diferent i molt necessària i que jo personalment m'agradaria que totes aquestes entitats fossin més conegudes i tinguessin un major abast perquè crec que si la gent fos conscient de que existeixen es farien servir moltíssim més del que es fan ara. I és que en realitat tant els projectes tant les entitats de l'ecosistema de les finances ètiques com aquests projectes que ara estem dient, Mensaques, Sostre Cívic, la Cervesera del Poble Nou, Somité, etc., comparteixen tota una sèrie de valors com és la perspectiva feminista, com és el compromís amb el territori. De fet, les finances ètiques sempre parlem que tenen no només tenen un grau de transparència molt elevat, sinó que sobretot tenen un gran compromís amb el territori, tenen una perspectiva feminista en tot el que fan, i en les entitats de finances ètiques, però també els projectes que els financen. Llavors, no sé si tots aquests valors de compromís territorial, perspectiva feminista, ho heu pogut notar d'alguna manera en aquests projectes, ja sigui en els projectes avaluats o durant el vostre projecte, d'alguna manera heu pogut veure-ho en algun projecte o tots aquests principis que les finances ètiques sempre parlem i que en realitat, com abans deia, parlem de compromís social i d'impacte social i ambiental, i no són valors que es quedin aquí, sinó que els aterrem. Quan parlem de perspectiva feminista, quan parlem de compromís territorial, quan parlem tota una sèrie de valors, també s'aterren en diverses coses. No sé si vosaltres ho heu pogut percebre, la perspectiva feminista o el compromís territorial. De fet, el nostre qüestionari, més enllà dels blocs que he dit abans, la Maria, que hi havia el de l'impacte ambiental i l'impacte social, també hi havia un bloc per avaluar que és a nivell d'organització interna de l'empresa. Allà sí que els fèiem qüestions més de perspectiva feminista, de perspectiva territorial i a la seva majoria, de fet totes, les cooperatives mostraven molt compromís en tots aquests àmbits i a la seva majoria tots els indicadors van assolir les notes gairebé màximes perquè a nivell intern tenien en compte la perspectiva feminista en totes les seves decisions. Sempre, en el cas de la perspectiva feminista, intentaven en moltes de les cooperatives que dones tinguessin càrrecs importants dins les entitats. A l'hora de prendre les decisions tinguessin en compte totes les persones també dins de l'entitat, sense tenir ningun tipus de diferenciació. Llavors, sí que ho hem notat, sí que ho hem notat, tota aquesta perspectiva i aquesta visió transformadora i amb aquest compromís social en gairebé totes les cooperatives amb les que hem treballat.
Sí, ho tenien molt integrat. De fet, una autocrítica que fèiem nosaltres era que el nostre qüestionari era molt exigent i que, per tant, era gairebé impossible aconseguir una puntuació final d'un 10, però, en general, la part social, totes les entitats eren les que tenien una millor puntuació que no la part ambiental. De fet, sempre o habitualment diem que aquest tipus de qüestionaris, agafant això que dius, que acostumen a ser molt exigents, en realitat és per avaluar l'impacte social i ambiental, però també és serveixen com per què podem millorar i cap on podem arribar. No? Sí. També de cara als projectes que des de finances ètiques financem. Socialment i ambientalment tenim un impacte meravellós, positiu, però segurament encara tenim un marge de millora. No? I en aquest qüestionari es pot veure com les puntuacions no eren 10 ni molt menys. No? Des d'aquesta exigència, que si aquests qüestionaris els apliquéssim, suposo, a multinacionals fora d'aquest ecosistema, segurament no traurien cap punt. No? Un 0. No sé si ho heu arribat a pensar, hosti, doncs si això ho apliquéssim a no sé, no se m'acut, però en comptes a Casa Globo, doncs no val la pena ni que m'ho intentem. Suspesos. 100%. Llavors, ara deies, ens hem adonat que érem molt exigents amb aquest qüestionari. Quins aprenentatges o què us aporta aquesta experiència d'aquest projecte? Ara que ja l'heu acabat, abans, quan hem començat l'entrevista, deia des de FETS i des de la Fundació Finances Ètiques, una de les coses que pretenem en aquests projectes és que conegueu l'ecosistema de les finances ètiques, que conegueu què impulsem, però i també que pugueu aportar en un projecte de pràctica i servei, també pugueu aportar en el nostre dia a dia, com amb vosaltres, amb els vostres coneixements, heu aportat en aquest qüestionari, que us emporteu vosaltres d'aquesta experiència? Quins són els aprenentatges que creieu que... Per nosaltres va ser, ja ho he dit abans, superenriquidor. Vam descobrir un món nou i una Barcelona nova en general, perquè també visitant cada entitat vam veure que hi havia alternatives en aquelles empreses que fem servir en el nostre dia a dia i que sabem que realment no tenen una consciència ni social ni ambiental. Vam descobrir que hi havia un món sense alternatives i també en el cas dels bancs, que hi ha també una manera d'utilitzar un banc de forma justa, tant en la societat com en el medi ambient, i jo crec que això és un poc el que ens enduim. Sí, totalment. Aquest ús més crític dels diners, no? Sempre diem que és molt important agafar consciència de que els nostres diners no són neutres, de que és diferent que els posem a un banc convencional que no que els posem a un altre, a les finances ètiques, que agafeu aquest ús crític dels diners, pel que deies, doncs si amb això, com a mínim, ja hem assolit els objectius que ens plantejàvem abans de començar aquest projecte i que haver conegut aquesta Barcelona, que a mi em sembla molt xulo, això que dius d'haver conegut aquesta Barcelona, aquestes entitats de finances ètiques que treballen per impulsar projectes tan socialment i ambientalment positius. Això em sembla molt xulo, no? També canviar una mica la mirada. També ens va encantar fer la visita a FETS. Vam descobrir totes les cooperatives que hi havia allà i és que era un món completament desconegut per nosaltres, el món de les cooperatives, i que jo crec que tindrà un impacte al llarg de tota la nostra vida en tot el grup. Doncs crec que amb això és una bona manera de tancar l'entrevista. Agrair-vos molt que hagueu participat en el projecte, amb la resta de companyes, i en aquesta entrevista també, que hagueu vingut i que ens hagueu explicat com ha funcionat el projecte, quin ha estat el vostre aprenentatge. També agrair a FIARE, que ens hagi facilitat aquest espai, agrair a l'Ajuntament de Barcelona, que ha donat suport al projecte, i a Luqui Produccions per haver també fet possible que aquesta entrevista s'hagi produït. Moltes gràcies per haver vingut. A tu. A tu.